Internacional de la Nena 2023. Manifest per a nens i nenes de primària. Avui, 11 d'octubre de 2023, celebrem el Dia Internacional de la Nena, un dia especial en què honorem i reconeixem la importància de totes les nenes del món. Volem que tots els nens i nenes de primària es sumin a nosaltres per celebrar aquest dia i comprometre's a construir un món millor per a totes les nenes. Aquí teniu el nostre manifest. Creiem en un món on totes les nenes tinguin les mateixes oportunitats que els nens. Volem un món que puguin estudiar, jugar i somiar sense cap mena d'incriminació. Sabem que l'educació és clau per un futur brillant. Ens comprometem a donar suport a l'educació de totes les nenes i assegurar-nos que tinguin accés a les escoles de qualitat. Ens comprometem a ser amics i amigues de totes les nenes, independent del seu origen, religió o color de pell. Volem un món en què totes siguin tractes amb respecte i amabilitat. Volem que les nenes sàpiguen que poden ser el que desitgen. Ens inspirem que dones valents i d'èxit d'aure del món i prometem treballar junts per assolir un futur millor. Cura del planeta. Ens comprometem a cuidar el nostre planeta per a les futures generacions, incloent les nenes d'avui. Volem un món net i saludable perquè totes puguin créixer feliços i saludables. Sabem que junts podem assolir moltes més en aquest Dia Internacional de la Nena. Per dir alt i clar que dones suport a totes les nenes i treballarem junts per fer realitat aquests compromisos. Adéu!